nova Lliga ACB. El retorn de Ferran Martínez pot ser clau sota el tauler, de fet ho està demostrant. L'altra novetat és Paul Thompson. El nou aler nord-americà ve a substituir Sibilio en el joc exterior. El triangle màgic del Barça queda trencat per dos costats amb la baixa d'Epi, que en té per 2 mesos. Els blaugrana afronten una lliga en què sempre han sortit com a favorits. A pesar de que se volviese a repetir, creo que cada vez es más igualada y cada vez la diferencia entre un equipo del medio de la tabla y los de arriba es menor. De totes maneres, jo crec que encara és molt d'hora per parlar-ne perquè, bueno, normalment sempre també la Lliga es resol al final, el playoff final, quan arribem ja cap allà al mes d'abril o així, no? O sigui, encara és molt d'hora, però segurament, com sempre, serà Real Madrid, Joventut, CAI i nosaltres, i potser, no sé, un parell d'equips més. El Taures, que s'ha reforçat molt, podria ser un altre equip dels que estigués allà dalt, no? Els campions ho volen continuar sent al començament dels 90. Seria el 7è títol blaugrana i el 6è dels últims 10 anys. A part de les baixes, d'Epi i Trumbo, Aito compta amb tots els seus jugadors per començar demà la Lliga. El temps dirà si és cosa de dos, Barça i Real Madrid. El Barça 89 estarà format per aquests homes. La direcció continua a càrrec d'Aito García Reneses. Com a bases hi ha Costa, de 31 anys i 1,93 m, i Solozábal, de 28 anys i 1,87 m. Com a escorta, Lee Thompson, de 28 anys i 1,96 m. Com a alers, Crespo, de 23 anys i 2 metres 1 centímetre, i Epi Segon, de 30 anys i 1,98 m. Com a aler pivot, hi ha de 27 anys i 2 metres i 4 centímetres. I com a 5, Steve Trumbo, de 29 anys i 2 metres i 6 centímetres, Ferran Martínez, de 21 anys i 2 metres 10, i Audi Norris, de 28 anys i 2,06. Per segona vegada en la història de l'entitat, el Joventut ha contractat els serveis d'un entrenador nord-americà. Clinton Morris va ser el primer, i ara Herb Brown substitueix el Fred Julva, que la temporada passada va tenir alguns problemes amb jugadors de l'equip. Ahora es más muy temprano para mí decidir esta posibilidad, pero yo gusto mucho mi equipo. Una temporada més, el Ram Joventut comença la Lliga amb l'objectiu d'aconseguir el títol. De moment, la pretemporada ha estat irregular. Si bé el títol guanyat en la Copa del Príncep d'Astúries ha tornat la confiança als directius i també als seguidors verd i negres. El fitxatge del nord-americà Lemon Lampley va ser discutit des del primer moment, perquè l'exjugador del Tenerife número 1 no és la gran figura que els afeccionats esperaven. Una de les característiques principals de la penya són els contraatacs amb homes tan ràpids i efectius en el llançament com Villacampa, Jofresa, Montero i Margall. Però a partir d'ara, Brown vol que la característica principal sigui la defensa, amb homes tan importants sota els taulers com Johnson, Lampley, Morales i fins i tot el jove Carla Ruf, una de les revelacions d'aquesta pretemporada. Aquests són els homes de Herb Brown. Com a base, Jofresa primer, 23 anys, 1,84 d'alçada. El germà petit, Jofresa segon, 19 anys i també 1,84 d'alçada. I Montero, 24 anys, 1,93 metres d'alçada. Com a alers, Josep Maria Margall, el capità, 34 anys, 1,98 d'alçada. Villacampa, 25 anys, 1,95. Pérez, 20 anys, 1,98 d'alçada. I Medianero, 17 anys, 1,93 centímetres. I els pivots de la penya: Carla Ruf, 19 anys, 2 metres 9 centímetres. Reginald Johnson, 32 anys, 2,04. Lemon Lampley, 25 anys, 2,7. I Juana Morales, 20 anys, 2,10 centímetres. El primer èxit de la temporada pel grup IFA Granollers va arribar ara fa una setmana, quan l'equip de Manel Comas es convertia en el segon finalista de la Lliga Catalana. Però jo penso que al llarg de la temporada hi ha qualitat en els jugadors com perquè això sigui factible i fàcil de realitzar. Jo calculo que a l'altura de la sexta, sèptima jornada de Lliga l'equip pot estar al 70% de la seva capacitat. Nosaltres pensem que podem aconseguir els objectius que ens hem marcat i sobretot perquè, en part que hi ha gent jove, hi ha molta qualitat de bàsquet, hi ha jugadors amb molt de talent i conjuntament amb la veterania dels jugadors del grup que formava el grup de Granollers doncs fa que nosaltres tinguem un equip molt competitiu. I és que l'equip del Vallès té ganes d'animar la Lliga. Han fitxat el nord-americà Mike Davis, exjugador blaugrana i un dels màxims anotadors en la passada Lliga italiana.
I com a producte d'una hàbil operació de compra-venda de drets, s'han incorporat a l'equip jugadors de l'IFA Unipúblic, Cervantes, Bosch, Riley i l'ex-blaugrana Santi Abad. Pienso que más que futuro va a ser una realidad porque este año vamos a trabajar duro para este futuro y nos va a venir bien esta fusión que hemos hecho con el Granollers para ver si podemos conseguir un buen puesto en la Liga. Un equip en futur que pot donar moltes alegries a l'afició del Vallès. De moment ja en va donar una dilluns passat. El bàsquet català necessita aquests al·licients. La plantilla de l'IFA Granollers. Eres, que juga de base amb 22 anys i 1,83 m d'alçada. Creus, base, 32 anys, 1,76 m. Cervantes, escorta, 20 anys, 1,93 m. Cargol, alè, 17 anys, 2 metres i 2 centímetres. Abad, alè, 20 anys, 2,02. Mendiburu, alè, 33 anys, 2,02. Bosch, alè, 22 anys, 1,98. I els homes alts de l'equip. Riley, 29 anys, 2,06. Davis, 33 anys, 2,08. I Ortiz, 23 anys i 2,05. L'exentrenador del Joventut, Alfred Julve, és una de les principals novetats del reconvertit Balbi de Girona que afronta la nova temporada amb renovades aspiracions. Quedar-se a la U al final de temporada seria l'objectiu mínim, diguem. El que passa és que es pot quedar de molt diferents maneres. Si ho féssim estant els 6 primers a la primera fase, seria, no sé si un somni encara, em falta definir com és aquest equip, em falta veure més coses d'aquest equip per veure si som més competitius del que ens podem pensar en un moment donat. Després del descens de la temporada passada, el Balbi ha experimentat una metamorfosi gairebé total. El club s'ha convertit en societat anònima i després de comprar els drets al fusionat IFA Montjuïc, començarà la Lliga a la Sèrie A1 i participarà a la Copa Courage. Alfred Julve ha renovat pràcticament tot l'equip, ha apostat fort en la contractació del primer nord-americà. Wallace Bryan pot marcar les diferències sempre que jugui mínimament motivat. L'esforç econòmic que ha costat la seva contractació ha fet que el segon nord-americà sigui més fluix. Després de moltes proves, Julve s'ha decidit per Winter. Pel que fa a la plantilla estatal, a més del base Illa, la majoria de jugadors són joves promeses procedents del Joventut, com és el cas de Jordi Pardo i Juan Rosa. Tots esperen superar satisfactòriament el repte que tenen plantejat. Es todo un reto, pero yo creo que me es más fácil aquí que allí porque es un equipo bastante joven y tenemos todo mucha ilusión de jugar y habrá bastante competencia, pero creo que me será un poco más fácil. És clar que el Balbi no podrà descansar ni un sol moment si vol aconseguir els seus objectius. I aquest serà l'equip que entrenarà Alfred Julve. Com a bases Illa, de 26 anys i 1,77 m, i Navarro, de 23 anys i 1,82 m. Com a alers, Epi primer, de 34 anys i 2,03 m, Pardo, de 21 anys i 1,94 m, Jiménez segon, de 22 anys i 1,98 m, i Juan Rosa, de 20 anys i 2 metres i 6 centímetres. Pel que fa als pivots, Alexander, de 22 anys i 2 metres, Calvelo, de 24 anys i 2 metres i 4 centímetres, i Brian, de 30 anys i 2 metres i 13 centímetres. En aquest terreny s'ha de construir aquesta temporada el nou pavelló del TDK Manresa. Si el 30 de juny les obres no estan enllestides, el vell pavelló del Congost no podrà començar la nova temporada. I el que sí és clar és que l'any que ve, el 30 de juny, això ja és definitiu, que tenim una carta de l'associació que està aprovada pels clubs, que ja no es pot començar la temporada si no hi ha un pavelló nou. Així doncs, aquesta temporada el Manresa haurà de lluitar dins i fora de la pista per aconseguir la permanència. Al llarg de la pretemporada, Ricard Casas, el fill del president, ha hagut de suplir For Meléndez. Una de les revelacions de l'equip, de moment, ha estat el base Jordi Soler, cedit pel Barça. Jo em plantejo solament jugar minuts, que he estat 2 anys jugant al Barça i no he pogut jugar minuts. Jo el que vull és jugar minuts, i el del Barça és el futur. Actualment no hi penso, i ja et dic, solament penso jugar i fer-ho el millor possible. Una altra novetat del TDK és el fitxatge de Juan Domingo de la Cruz, que vol acabar la seva carrera esportiva al Congost ajudant el TDK Manresa a aconseguir les màximes fites. La seva experiència pot ser decisiva en moments delicats. Yo espero que este año se haga un equipo con unas posibilidades y a ver si nos hacemos un sitio ahí arriba y podemos meternos en la 1.
Pel que fa als estrangers, Flor Meléndez ha jugat la carta dels iugoslaus. Com a pivot ha repescat el pes pesant Obrad Sarancic, que estarà acompanyat per Goran Petrovic, un aler pivot que de moment no ha acabat de convèncer l'afició manresana, ja que, a més de ser un bon tirador, de moment no ho ha demostrat. I l'afecció manresana que espera que el seu equip pugui aconseguir com a mínim la permanència, tot i que de moment no sembla massa motivada. Aquesta és la plantilla del TDK Manresa per la temporada 89-90. Com a entrenador, Flor Meléndez. Com a bases, Creu Segon, 31 anys, 1 metre 79 centímetres. Penyarroia, 20 anys, 1 metre 92 centímetres. I Jordi Soler, 20 anys, 1 metre 84 centímetres. Els encarregats de fer els bàsquets fora del perímetre seran Josep Pujol Ras, 23 anys, 1,96 d'alçada. Petrovic, 32 anys, 2 metres 5 centímetres. I Berneda, 20 anys, 2 metres clavats. Dins de la zona, aquests són els pivots del TDK Manresa. Sarantic, 36 anys, 2 metres 6 centímetres. Juan Domingo de la Cruz, del Lagarto, 35 anys, 2 metres 5 centímetres. I